Consells Comarcals van ser creats l'any 87 per la Generalitat de Catalunya i, per tant, si van ser creats és perquè es creu en la funció que han de tindre els Consells Comarcals. Doncs si et creus aquesta funció, el que has de fer és dotar-la i donar els recursos suficients perquè aquests puguin tirar endavant. Si tu et diuen, mira, a partir d'ara has de fer la feina de rentar la roba, vale? I per rentar aquest sac de roba que pesa 10 quilos, necessites doncs, aquest sabó, aquesta aigua, aquests diners per la llum, aquests diners per la persona que ho ha d'utilitzar i que ho ha de fer anar, és a dir, els treballadors, i tot això valdrà, doncs, no sé, 40 euros l'hora. Doncs, si això és el que es necessita per fer aquesta tasca, és el que s'hauria de donar, però d'entrada com una qüestió lògica i aplastant. La salut del Consell Comarcal doncs, no és gaire bona. Clar, nosaltres som una administració finalista que, o sigui, el que rebem de la Generalitat és el que nosaltres invertim en els municipis i des dels Consells Comarcals és el que estem demanant, no? aquest finançament just per cada Consell Comarcal. No? La sensació que tens sovint és que ets la germaneta de la caritat i que has d'anar a demanar, que has de suplicar, no? Ja sigui amb una entitat o amb ens locals o amb altres, que, sisplau, t'ajudin perquè hi ha un apartat de recursos que no està contemplat però que és necessari per tirar endavant. I al final, doncs, depens d'aquesta misericòrdia institucional, no sé com dir-ho, per poder doncs, acometre, finalitzar projectes necessaris. Sempre ens queixem és que l'Alt Empordà és una comarca que és molt complexa i a l'hora de fer aquestes aportacions econòmiques sempre se juga amb uns barems fixes que sempre van en detriment de la nostra comarca. Jo crec que en aquest sentit que s'hauria d'estudiar quina és la casuística de cada comarca i canviar una mica el finançament. També ens hem trobat que hi ha consells comarcals més petits, no menys importants, sinó més petits, que tenen el mateix finançament que nosaltres. Amb la qual cosa no és gaire normal que un consell comarcal més petit que el nostre tingui el mateix finançament que nosaltres. Seria important doncs, tenir competències directes, sobretot competències directes en allò que afecten en els municipis, que en el nostre cas, a l'haver-hi tant municipis petits, doncs, costa molt que els ajuntaments puguin tirar endavant doncs, temes com per exemple de secretaries, intervencions, això seria important que sigués ja una competència directa dels consells comarcals. Si això la Generalitat no és capaç de poder-ho fer, doncs el que hauríem de fer és un reestudi dels consells comarcals, evidentment, i donar doncs, més projecció amb els que realment tinguin més necessitat i menys amb els que acaben siguent doncs, més potents, diguem-ne, o que acaben estant absorbits per l'entorn que tenen